Benvolguts amics i amigues de Can Fanga. Avui us explicarem per què la Mercè és la patrona de la ciutat de Barcelona. Perquè no és obvi. I per poder-vos-ho explicar, hem vingut aquí, en el Saló de Cent de l'Ajuntament de Barcelona, i al meu darrere tinc un magnífic retable d'alabastre, en el qual ja veieu que la figura principal, la central, és la Mercè, i que a la seva dreta té Santa Eulàlia. Però si ens remuntéssim a temps anteriors, veuríem que des del segle VII, la patrona era Santa Eulàlia, no la Mercè. Però com també se li tenia estima a la Mercè, se la va fer copatrona. I ara és l'inrevés. Caram, què ha passat aquí? Doncs us ho expliquem. La Mare de Déu de la Mercè és, abans que res, la patrona d'un ordre religiós català dedicat a la redempció dels captius, és a dir, a l'alliberament dels presoners cristians que havien caigut en mans dels sarraïns. Segons la llegenda, la nit de l'1 d'agost de 1218, Sant Pere Nolasc, un religiós que s'havia destacat en la redempció de captius, va tenir una aparició. La Mare de Déu li va aconsellar que, per aconseguir els seus objectius, transformés el grup que liderava en favor dels presoners cristians amb un de molt més actiu i que comptés amb l'ajut i la protecció de l'Església i de la monarquia catalana. Pere Nolasc va tenir una gran sorpresa quan l'endemà de l'aparició, en demanar audiència al rei en Jaume el Conqueridor amb la voluntat de sol·licitar-li ajut, el monarca li confessés que ell també havia tingut el mateix somni. Així que el bisbe de Barcelona, Berenguer de Palou, els va fer costat i, ben pocs dies després, el 10 d'agost, es fundava oficialment l'Ordre Reial i Militar de Nostra Senyora de la Mercè de la Redempció dels Captius, més conegut com a Ordre de Mercedaris o Ordre de la Mercè. L'ordre no només estava composta de religiosos, també hi havia soldats, alguns dels quals es van distingir en les conquestes de Mallorca i de València. L'Ordre de la Mercè va fer molt popular la seva Mare de Déu i la ciutat de Barcelona arreu de la Mediterrània. Era com una espècie d'ONG antiga que va alliberar fins al 1779 uns 60.000 captius de les presons musulmanes, entre els quals destaquen alguns de ben famosos, com l'escriptor Miguel de Cervantes, captiu a Aurà. En 1687, segons el fervor popular, la Mare de Déu de la Mercè va aconseguir alliberar Barcelona d'una plaga de llagostes. I és per aquest motiu que va ser proclamada copatrona de la ciutat i a partir d'aleshores va esdevenir no només advocada dels presoners, també dels barcelonins quan aquests es trobaven en un mal pas. Durant el setge de 1714, la desesperada població de la nostra ciutat, davant de la renúncia d'Antoni de Villarroel a capitanejar la defensa de la ciutat per desavinències amb les autoritats civils, va nomenar la Mare de Déu de la Mercè comandant general en cap de l'exèrcit de Catalunya, del 8 a l'11 de setembre de 1714. No cal dir que va ser un gest simbòlic perquè Villarroel va continuar com a primera autoritat militar. Hem de recordar que, durant la Guerra de Successió, la nau capitana de la improvisada Marina de Guerra catalana duia el nom de Mare de Déu de la Mercè i Santa Eulàlia, i el 6è batalló de la Coronela duia també el nom de la Mare de Déu de la Mercè. Posteriorment, amb la derrota de 1714, i pel fet que la imatge de Santa Eulàlia havia esdevingut l'emblema de Barcelona insurgent durant la cruel Guerra de Successió, cal recordar que aleshores encara no s'havia produït la recuperació de la Senyera de les Quatre Barres, les noves autoritats centralistes van potenciar el culte a la Mare de Déu de la Mercè, una figura menys polititzada com a primera patrona de la ciutat de Barcelona. De mica en mica es va anar desplaçant la patrona més antiga en favor de la més moderna. Entre 1765 i 1775, 10 anys, es va construir una sumptuosa basílica barroca dedicada a la copatrona. Però no va ser fins al 1868 que el papa ratifica la Mercè com a patrona de la ciutat. I l'any 1871,
en el que, per primera vegada, l'Ajuntament de Barcelona organitza la festa major i escull la Mare de Déu de la Mercè i el seu dia, el 24 de setembre, com a festa major de la ciutat. En 1888, en ocasió de l'Exposició Universal, la Basílica va ser coronada amb una gran cúpula i una gegantina escultura de coure, visibles des de qualsevol indret de la nostra ciutat. Aquell mateix any es va proclamar la Mare de Déu de la Mercè com a patrona de la diòcesi de Barcelona. Poques persones saben, però, que l'imatge que avui podem veure al capdamunt de la Basílica no és l'original, obra de Joan Martorell. El 1936, durant la Guerra Civil, la gran escultura va ser descavalcada i fosa per utilitzar-ne el metall i fer-ne munició. Posteriorment, el règim nacional catòlic del general Franco va restituir l'imatge el 29 de setembre de 1959, amb una altra una mica més gran, 7 metres d'alçada i 4 tones de pes. Per confeccionar l'imatge que avui veiem, les autoritats van decidir utilitzar el bronze d'escultures catalanistes que havien estat retirades de l'actual passeig de Lluís Companys. Les de Pau Claris, Guifé el Pilós, el comte Ramon Berenguer I, Pere Albert, Jaume Fabra i Bernat d'Esclot. I la de Rafael de Casanova de la Ronda de Sant Pere. Les de Roger de Llúria i Antoni de Viladomat van ser respectades. És ben curiós, però, que el 1977, en recuperar-se les commemoracions de l'11 de setembre, apareguessin intactes les escultures dedicades a Rafael de Casanova i Pau Claris. És evident que alguna persona o persones anònimes de l'Ajuntament van aconseguir burlar l'ordre de la destrucció de les dues imatges més emblemàtiques del catalanisme i que les van refugiar a l'altra banda d'un fals en va. En qualsevol cas, avui, la Mare de Déu de la Mercè és, juntament amb Santa Eulàlia, un dels millors emblemes de la ciutat. La Mercè s'ha convertit en imprescindible en el nostre imaginari col·lectiu. Doncs bé, aquí acomiadem aquest programa en el que us hem explicat com s'ha produït la transició des de la Santa Eulàlia patrona a la Mercè patrona. I ho fem des d'aquí amb una excel·lent vista sobre l'escultura que corona la cúpula de l'església del seu mateix nom. Esperem que tingueu una bona diada de la Mercè i sobretot que us ho passeu molt i molt bé a la Festa Major de Barcelona.